40 paraules incorrectes en català. Això és Català Pràctic. Avui veurem les 10 primeres, de la 1 a la 10. Comencem. Paraula número 1. Què és el que veiem a la imatge? La paraula incorrecta a cera és un castellanisme. Direm en català vorera, la vorera. El lloc per on passen els vianants és la vorera. Paraula número 2. Què veiem a la imatge? És incorrecta la paraula acantilat, és un castellanisme. En català diem penya-segat o precipici. Això és un penya-segat o un precipici. Paraula número 3. Què veiem a la imatge? És incorrecta la paraula alfombra. En català és una catifa. Paraula número 4. Què és això que veiem a la imatge? Bandeja és incorrecta. En català això és una safata. La safata. Paraula número 5. Què veiem a la imatge? Són restes que no volem i llancem. És incorrecta la paraula bessura. En català són les escombraries o la brossa. Les escombraries o la brossa. Paraula número 6. La persona, en aquest cas femenina, que treballa principalment en un avió atenent els passatgers. No és una azafata, això és un castellanisme i en català diem una hostessa. L'hostessa. Paraula número 7. Aquí tenim la imatge de dues persones que es diuen adeu. Com es diu això en català? És incorrecta la paraula despedida. En català és un comiat. El comiat. Paraula número 8. Què veiem a la imatge? Fa llum i sovint il·lumina els carrers. No és una farola, això és un castellanisme. En català diem fanal. Un fanal. Paraula número 9. A la imatge veiem una part del cos. És incorrecte i un castellanisme dir ombro. En català això és l'espatlla. L'espatlla. I per últim, la paraula número 10. La imatge representa aquella persona que viu en un pis o en una casa que no és de propietat. La paraula incorrecta per a aquella persona és inquilí. Aquesta paraula és un castellanisme. En català, la persona que viu en una casa que no és de la seva propietat és un llogater. El llogater. Aquestes són les 10 paraules que hem vist avui. No direm acera, això és incorrecte, és la vorera. La vorera. Acantilat és incorrecte, direm penya-segat o precipici. Alfombra també és un castellanisme i direm la catifa. Bandeja també és un castellanisme i direm la safata. Azafata també és un castellanisme i direm hostessa. La paraula bessura també és incorrecta i direm en català les escombraries o la brossa. La despedida també és un castellanisme i direm en català el comiat. En comptes de la farola, que és incorrecte, direm el fanal. No direm ombro, sinó que direm l'espatlla. I per últim, inquilí també és incorrecte i direm el llogater. Per tant, la vorera, el penya-segat o el precipici, la catifa, la safata, l'hostessa, les escombraries, la brossa, el comiat, el fanal, l'espatlla, el llogater. Aquestes són les 10 paraules que hem vist avui. En aquest vídeo hem vist aquestes 10 paraules, són les 10 primeres paraules d'una sèrie de 4 vídeos on en veurem en total 40. Són paraules incorrectes i la seva forma correcta en català. Si t'ha agradat el vídeo, dona'm un m'agrada, subscriu-te al canal, activa la campaneta i si vols classes amb mi personalitzades de català de tots els nivells, tens l'enllaç a la descripció. Gràcies i t'espero en el proper vídeo.